Què tal? Benvinguts, benvingudes. No sé si ho vau veure, però fa poc vaig penjar un vídeo que es titulava Els meus misteris preferits. Era un vídeo on simplement feia això, un repàs de misteris que han quedat sense resoldre, que al llarg de la meva vida m'han impactat o m'han cridat l'atenció, que n'he anat llegint informació nova, que els he anat seguint més o menys, he buscat documentals i demés sobre els casos. I bé, el vídeo el vaig penjar sense gaires aspiracions, simplement per explicar-vos què pensava d'aquests temes. I el vídeo va tenir bastanta bona rebuda, n'estic molt content, va tenir moltes visualitzacions, molts likes i fins i tot va tenir comentaris. Els comentaris m'animaven a fer més vídeos d'aquest estil, que sembla que us ha agradat, i un dels comentaris en concret, una tal Patrícia, deia que li havia agradat el vídeo i em contava els que eren els seus 3 misteris preferits, i un d'ells em va cridar l'atenció perquè era el Sòrrid. No sé si us sona aquest cognom, però bé, és un d'aquells casos que també podria haver aparegut perfectament amb el meu top 5 de misteris preferits i a sobre local, però que és un d'aquells casos que sempre queda una mica com en segon pla, però quan el tornes a recuperar sempre t'acabes enganxant i intentant descobrir i entendre què va passar llavors. Sigui com sigui, com que aquest cas m'agrada, us en vinc a parlar. És un cas que té de tot, un cas ambientat als anys 80, un cas amb una família molt peculiar, un cas amb nens que desapareixen, un cas on el seu marc és un hospital, o sigui que té múltiples factors per cridar com a mínim l'atenció. I és això, un cas que encara ara mai s'ha resolt. O sigui que, si us sembla bé, anem a comentar el cas Òrrid. Ens situem l'any 1988 amb la família Piris Òrrid, que viu a Manresa. Viu en un lloc bastant peculiar, que és uns edificis on vivien treballadors o antiga fàbrica, li diuen la fàbrica vermella, i allà feien vida normal. Per una banda tenim el pare, el Piris, que és portuguès, que ha vingut a viure aquí a Catalunya per guanyar-se la vida, és fuster. Per altra banda tenim la mare, que fa tasques de la llar, i el més peculiar de tot és que és això, una família normal i corrent, treballadora, classe mitja-baixa, podríem dir. El més peculiar de tot és que són 15 germans, tenen 15 criatures, que és una cosa que, bé, ja llavors era sorprenent, ara encara ho és més, perquè 15 germans, mare meva, quin embolic devia ser aquella casa. Sigui com sigui, feien vida bastant normal, dins el que cap. Vivien allà, el lloc era molt gran, fins i tot tenien animals que els acabaven matant per menjar-los, tenien un hort. Era una família, ja us dic, bastant modesta. El pare treballava moltes hores, feia hores extres, a sobre era una persona molt preocupada per la seva família, era molt estricta, però alhora es cuidava molt de les criatures, estava a l'associació de pares i mares, o sigui, tenia atenció cap a les criatures. Tot bastant normal, ja us dic, l'únic que cridava l'atenció és que eren bastants, que fins i tot mitjans de comunicació, com diaris, havien tret la notícia d'aquesta família, d'allà a Manresa, però tot dins del que era la normalitat més absoluta. El primer punt que potser ens fa alçar la cella i que és abans dels fets és un conflicte que va haver-hi, que va portar la família als jutjats, perquè resulta que un dels germans grans va tenir problemes al centre educatiu, el van amonestar, van informar els pares, i el pare, quan va arribar aquest nano del col·le, doncs bé, li va fer un càstig físic. Llavors era bastant normal, no ens enganyem. Ara sí que ha canviat molt la cosa, però llavors el càstig físic era bastant habitual a totes les cases. El que va passar és que aquest càstig físic se li va anar una mica a les mans. Tant és així que li va deixar marques que van fer despertar sospites i que el cas acabés als tribunals, on van haver d'anar a declarar tant els pares com la víctima com els seus germans per descobrir si aquella família tan numerosa hi havia allà algun problema i tenia que intervenir l'Estat per fer-se càrrec de les criatures. Al judici van testificar tots plegats,
La víctima va admetre que sí que l'havia picat i que potser s'havia excedit però que no era la tònica habitual, i els altres germans van dir el mateix i al final no va passar res, tot va quedar en un no res. Després hi ha un altre tema que estaria relacionat amb això, que és una assistenta social. Aquesta informació en el seu moment no es va comentar gaire, però bé, hi havia una assistenta social que es va fer càrrec durant uns mesos de les criatures, que s'encarregava de la seva higiene un cop arribaven al centre educatiu, i també es diu que un assistent social va visitar la família per mirar com vivien i demés, i que per sorpresa seva, això ho trobo bastant heavy, si és que és així, van trobar del sostre una gàbia de ferro on te deien que tancaven els nens que es portaven malament. Això no ho he pogut contrastar, ho trobo molt heavy. Jo crec que si realment hagués passat això, suposo que un assistent social s'hagués fet càrrec de les criatures o hagués intervingut. Però bé, ho posem entre cometes perquè no ho puc assegurar tot plegat. Per altra banda, el pare, persona estricta, treballadora, però que malauradament acaba tenint un càncer. Té un càncer que s'allarga 2 anys, on pateix, es va demacrant a poc, o sigui, un càncer molt heavy, prenia medicació molt potent i que va acabar morint. I això ens situem ja quasi a l'any que passa tot, que és l'any 1988, pocs mesos després de la mort del pare, que tenim a la família del pare que ajuda a la família dels Piris Orrit, doncs els ajuda monetàriament, els ajuda tramitant papers perquè la dona pugui cobrar la viudetat, els germans comencen a fer-se càrrec dels altres germans, els que són més grans, treballant, aportant calés a la família, acaben de passar un sotrac important, però bé, un dels germans, el més petit de tots, concretament, que és l'Isidre, que té 5 anys llavors, es troba malament. Hem de dir que l'Isidre era el nen maco de la família, era l'últim en arribar. A més, a diferència dels altres germans, ell va néixer amb un delay, podríem dir. Tots els germans naixia cada any un germà, fins i tot bessons. Però ell van tardar uns 3-4 anys fins que va aparèixer ell, o sigui que ja es pensaven que s'havia acabat la família quan va aparèixer ell. Tothom se l'estimava moltíssim a l'Isidre. Però bé, va caure malalt, em sembla que eren unes angines, i bé, el van portar al metge, el metge li va donar un medicament, aquest medicament li va fer reacció i van haver que tornar a anar al metge perquè el veiés. I van trobar això, que no acabaven de trobar la medicació, que li donarien medicació nova, però que era millor que potser es quedés ingressat a l'Hospital de Sant Joan de Déu. No sé si ho coneixeu, però és un hospital ara amb molt renom, molt conegut, que llavors estava a la seva gerència en mans de capellans, i bé, el nen es queda ingressat allà. Aquesta notícia hem de dir que va cridar l'atenció a la família, perquè creien que, bé, el nen tenia llagues a la boca de la reacció del medicament, però més enllà d'aquestes llagues i canviar el medicament, ells pensaven que es podria haver quedat perfectament a casa i fer-li el tractament com Déu mana, que no era necessari que l'internessin, però el van acabar internant i no van protestar perquè prou maldecaps també tenia aquesta gent com per preocupar-se de si era realment indispensable que es quedés allà. Però bé, aquí comencen els problemes. A veure, per fer-se càrrec de la criatura allà a l'hospital tenia que haver-hi alguna persona a la família. La mare no podia, com és lògic i obvi, i es van partir amb 2 els torns. Per al dia hi anava una germana i pels vespres, per la nit, hi havia una altra germana, que era la Dolors, que en aquells moments tenia 17 anys. La Dolors era una molt bona nena, era una nena molt responsable, el que passa sí que tenia certs problemes, per exemple, que era molt introvertida, li costava molt relacionar-se amb la gent, fins i tot tenia un caràcter potser massa infantil per l'edat que ja tenia. Però bé, tot i això, era, com diuen els seus germans, una marassa que realment es preocupava per tothom i intentava ajudar en tot el que podia. Cosa curiosa, quan l'internen a l'hospital, en un principi comparteix habitació amb un altre pacient de pocs mesos de vida,
que se li havia trencat el braç, però al cap de 2 nits el canvien d'habitació i el porten a una altra habitació on està sol. L'Isidre està sol amb la seva germana, però està sol. Tampoc hi ha hagut mai explicació de per què va haver-hi aquest canvi d'habitació. Mai s'ha explicat, no sabem per què va passar, però va passar. Total, que ens situem la nit del 4 de setembre de 1988, tot sembla que va favorablement, arriba la Dolors per fer-se càrrec, a les 11 passa una infermera que pren la temperatura de l'Isidre, tot correcte, tot fantàstic. Passa la nit i l'endemà, quan torna a passar una infermera per tornar a mirar la temperatura, l'Isidre i la Dolors ja no hi són. Clar, la infermera en veure que no hi són, el que fa és avisar el cap de torn, el doctor responsable i de més, avisen a la policia i la policia se'n va a la casa de la família per mirar a veure si saben què ha passat, que potser estan allà, potser s'han escapat per la nit i de més, però parlen amb la mare i la mare diu que no en sap absolutament res, que en principi tindrien que estar allà a l'hospital, però allà a l'hospital no hi són, queda descartat. Avisen a la policia. La policia, en principi, com que els avisen que han desaparegut uns infants, haurien d'actuar i, bé, començar les investigacions, però en aquells moments a Espanya, com a mínim, no es podia fer res fins que haguessin passat 48 hores. Ara això ha canviat per llei, ara des del primer moment si hi ha un menor implicat es pot fer la denúncia i la investigació comença al moment. Llavors això no va passar, perquè era la legislació que hi havia en aquell moment. Bé, la mare es comença a preocupar, com és lògic i normal, comencen a passar les hores, comencen a passar els dies, comença la investigació policial, però ningú en sap res. No troben absolutament res que els indiqui alguna cosa. L'únic que saben i que comença a ser curiós és que, 1. Les ulleres de la nena estan a l'habitació, les va deixar allà. El nen tenia que haver sortit de l'habitació en pijama perquè la seva roba estava allà. O sigui que sembla que per la seva pròpia voluntat no haurien marxat, menys deixant les ulleres a la nena, que ja li costava veure's, sense ulleres no s'hi veia, i la roba del nen. Val. Sospitós com a mínim. Després tenen testimonis de gent que treballa a l'hospital. Per exemple, la recepció, que diu que havia parlat amb la nena aquell mateix vespre a la desaparició i que li havia preguntat d'on venia, qui venia a visitar i de més, i li va explicar a la nena que ella havia anat a visitar la seva àvia paterna. L'àvia paterna vivia a Sabadell, més o menys mitja hora amb cotxe, i que ara anava a cuidar del seu germà. Clar, ningú a la seva família n'estava al tanto de que ella havia anat a visitar l'àvia, que tenia molt bona relació amb la família paterna en aquell moment, tot bé, la família paterna havia ajudat monetàriament i fins i tot a fer els tràmits, o sigui que tot bé amb la família, però bé, els va cridar l'atenció perquè és més com s'havia traslladat la nena d'un punt a l'altre, si no tenia cotxe ni carnet ni res, no tenia edat per conduir, com havia arribat, els va semblar a la família com a mínim estrany. Després tenim un altre testimoni d'algú que treballava al restaurant i diu que havia sentit a un grup de persones assegudes en una taula que parlaven de la nena i el nen i que parlaven que amb les condicions que estaven a casa seva no era el millor per a ells i que creien que el que haurien de fer és treure-li les criatures a la família i fer-se'n càrrec a ells. També diu que per la manera que parlaven i el que comentaven, que ella creia que segurament aquest grup de gent eren familiars de la família aquella, de la Dolors i l'Isidre, els tiets, els avis, el que fos, però que li va semblar que eren familiars. Com veiem, tot molt curiós. Altres dades que tenim d'aquella nit. Aquella nit es va celebrar com una petita festa, podríem dir, entre cometes, dins de l'hospital, dins d'aquella planta. Vam veure com els infermers, doctors i a més estaven aquella nit en una sala deixant els passadissos sense vigilància, ni el taulell tampoc, hi havia vigilància, perquè tota la gent estava allà congregada menjant pastís i bevent cava. Com una petita celebració d'un aniversari o alguna cosa d'aquestes. Bé, ja sabeu que als hospitals en principi sempre té que haver-hi algú de guàrdia ja vigilant per si passa qualsevol cosa, o sigui que és un altre apunt, com a mínim, curiós, que crida l'atenció. Però bé,
No tenim cap pista, la policia no sap què fer, la família comença a moure fils per la seva banda. El que fa és contactar amb vidents. Contacten diferents vidents per mirar si poden aportar alguna d'informació, tot i que la policia no hi està gaire a favor. Els vidents que consulten donen diferents pistes, entre cometes. Resumint les pistes, diuen que les criatures estan vives, que estan tancades en una casa a no gaires quilòmetres de distància, que aquesta casa està molt a prop del que seria un lloc amb aigua, podríem dir un riu, i que també hi ha un pont allà al costat. Val. I hi ha un altre punt que és curiós, que diuen que en aquella casa hi ha una criatura i que aquesta criatura té una malaltia. El que fa una de les germanes amb el detectiu és seguir aquest traç i anar fins a aquella casa i troben una casa que concorda amb totes les descripcions que li han fet. Van allà, piquen la porta, pregunten si han vist aquelles criatures, si saben alguna cosa al cas. La gent que viu allà diu que no en sap absolutament res, però quan ja s'acomiaden, la germana diu que mirant a dalt a la finestra va veure un nen però que tenia una peculiaritat, que resulta que tenia com el rostre d'una persona gran. Ella creu que aquesta criatura tenia l'enfermetat aquella de l'envelliment prematur, envelliment molt ràpid, que creu que tenia allò, que encaixaria en part amb allò que havien dit els vidents. Aquí tenim una possible teoria, hipòtesi del que podria haver passat, però és que en tenim més. Tenim la teoria també de la part de la família paterna. Això té bastant de suc. Per què ho dic? Perquè tant la policia com el detectiu creien que aquella era una possibilitat bastant ferma pel testimoni que havia donat, per exemple, la responsable del restaurant. Així que el que fa el detectiu és anar a parlar amb l'àvia paterna. Va visitar l'àvia paterna, parla amb ella, a veure si en treu informació, no treu res bastant important, però sí que el crida l'atenció un petit detall, i és que aquesta senyora tenia fotos de tots els seus nets allà exposades, de tots menys dos. Curiosament, l'Isidre i la Dolors. Li va fer el comentari, li va dir pot ser que vés a saber, però va escórrer una mica el bulto, però després el detectiu, quan hi va tornar, diu que les fotos de la Dolors i l'Isidre ara sí que hi eren, com si les hagués col·locat per no despertar sospita. I també diu que quan van a parlar amb aquesta senyora, un dia li va preguntar quan ja marxava si faria alguna cosa, si tenia plans o no. La senyora va dir que no i ell va marxar i es va quedar allà observant a veure què feia la senyora. I va veure com la senyora, al cap de res, sortia per la porta i a uns 200 metres vivia un dels seus fills i que es van a reunir amb un dels seus fills. Tampoc seria la cosa més sorprenent del món, però que li va despertar un instint de que hi havia alguna cosa més que ell no sabia. Alguna cosa estranya estava passant allà. La teoria aquesta de la família paterna és potser una de les més comentades. Fins i tot s'ha anat a investigar a Portugal, d'on venien, si el poblet d'on ells eren havien aparegut a mitjans dels 80 aquestes criatures per allà, amb altres noms o de més. Diuen que el poble que res de res. Fins i tot s'ha explorat a la resta d'Europa a veure si trobaven pistes i de més, però no van trobar absolutament res. Tot molt curiós, tot, perquè no hi ha res on agafar-se. També hi ha l'actitud del responsable de l'hospital. La família va dir, ostres, és un hospital que s'escapin criatures, no és gaire bo, no és gaire lògic, això no tindria que funcionar així. L'hospital va tirar també pilotes fora dient que ja entra i surt qui vol, que no poden retenir persones. Lo curiós és que el gerent de l'hospital, recordem, regentat per capellans, resulta que havia passat pels jutjats no feia pas tant, perquè resulta que havia abusat sexualment d'una infermera en pràctiques que hi havia hagut, que estava allà i que tenia 17 anys, la mateixa edat que tenia la Dolors, que pot ser una simple coincidència i de més, però bé, que aquell home havia abusat sexualment d'una criatura de 17 anys, la mateixa edat que la nena desapareguda. Aquest senyor va deixar el càrrec, després va tornar a ocupar el seu càrrec, tot també molt emboirat, molt confús tot plegat.
El cas va anar passant el temps, no es van trobar noves pistes, la família paterna va acabar discutint amb la família protagonista, el detectiu ja molt més recentment també va tallar els lligams amb la família. La mare sabem que va estar investigant per la seva banda, que portava un dietari on anava apuntant tots els avenços que es anava trobant pel camí. I de més, sabem que el germà bessó de la nena desapareguda, la Dolors, el van interrogar moltíssimes vegades la policia dient que el seu germà bessó tenia que tenir vincles emocionals, sensitius, com li vulgueu dir, amb la seva germana bessona i tenia que captar alguna cosa. No sé, tot és molt estrany, però és que si tot és estrany, al cap dels anys, tot encara es converteix en més tèrbol. La família el que va fer va ser aparèixer en mitjans de comunicació per explicar el seu cas, per si hi havia gent que podia aportar nova informació. Van passar per Quién sabe dónde, van passar per La màquina de la verdad i diuen que van acabar bastant cremats i al final van deixar de recórrer a ells perquè tot era bastant tèrbol, o sigui, s'aprofitava molt del mòrbol. Els mitjans volien aprofitar el mòrbol de la desaparició de criatures per treure'n un rèdit més enllà del que era simplement informatiu, i això va fer que acabés bastant malament la cosa. Però clar, que apareixés als mitjans també va donar bastant d'altaveu al cas. I ara recentment, no fa pas tants anys, va aparèixer un nou testimoni bastant impactant. Què ens explica aquest testimoni? Aquest testimoni explica que llavors, la nit que va passar tot això, ell tenia el seu germà ingressat a l'hospital i que a la nit s'havia quedat ell, que llavors crec que tenia uns 13 anys, per fer-li companyia, i que per la nit va sortir a la sala de descans i va sentir moviment a l'habitació aquella on havia ingressat l'Isidre i l'acompanyava la Dolors, que ell els havia conegut aquells dies d'allà, que havien passat junts, que clar, tots eren nanos i tenia bona relació amb ells, i li va semblar sospitós. I va anar cap allà i va veure com algú amb bata blanca entrava dins l'habitació amb una cadira de rodes. I li deia a la nena que s'assegués a la cadira de rodes i que agafés el seu germà en braços, que tenien que sortir d'allà. Fins i tot li va dir que podia deixar les ulleres allà tirades. Bé, el nano aquest ho va trobar molt estrany tot plegat i va decidir seguir-los. Els va seguir pels passadissos, l'ascensor, i diu que al final de tot el trajecte van entrar a una habitació. En aquesta habitació, per la descripció que dona, podríem dir que era una sala d'autòpsies. Diu que hi havia camilles i que hi havia un doctor o algú vestit de blanc que estava fent realment una autòpsia en aquell moment quan va aparèixer aquesta persona amb la cadira de rodes i els dos infants. I que bé, que el que van fer entre els dos va ser clavar-los una injecció primer al nen, que va perdre el coneixement com a mínim, i el van tombar dins una camilla i li van posar al damunt un llençol blanc i després ho van fer amb la nena. El testimoni aquest diu que es va espantar moltíssim, tant que va cridar sense voler l'atenció d'aquests i que la van veure i que van dir d'atrapar-lo. I que ell va sortir corriguent, cames, ajudeu-me, no només d'allà, de la planta, sinó que va tornar corriguent fins a casa seva, que no vivia lluny d'allà, es va fotre al llit i diu que ho va passar fatalíssim, tant que li va causar un trauma tan fort que no va voler explicar-ho a ningú i que des de llavors ja no volia anar al metge i que ara, temps després de veure el cas en televisió, va voler explicar el seu testimoni. Un testimoni que ja us dic, molt impactant, no sabem fins quin punt és cert, no sabem quin rèdit en podria treure, de mentir tot plegat, però bé, és un testimoni que a mi em va glaçar la pell la primera vegada que el vaig escoltar. El cas s'ha anat obrint, tancant. Més recentment, fins i tot, es va investigar les ulleres de la Dolors, de la nena, que se les havia deixat allà. Un especialista en proves d'aquest tipus va agafar les ulleres, va investigar i bé, hi ha un petit detall que és com a mínim curiós. Les ulleres sí que encaixen bastant amb el model que se suposa que portava la nena en aquell moment, diuen que unes ulleres fetes servir de més, però diu que el més curiós de tot és que la graduació de les ulleres no corresponia amb la graduació a la nena. No la graduació exactament, sinó el tipus d'efecte a la vista que patia no coincidia amb la graduació d'aquelles ulleres. O sigui, no t'encaixa absolutament
res de res de res. El cas se n'ha parlat molt durant tot aquest temps, de tant en tant surt algun petit detall curiós que fa que puguis tirar cap a una teoria, cap a l'altra, ja us dic, hi ha moltes teories, que si la família paterna, que si el tràfic d'òrgans, tothom diu la seva, però clar, ja us he dit, la teoria de la família paterna segrestar nens per tenir-los tancats no li veig sentit. El del tràfic d'òrgans és que em sembla molt de pel·lícula, no vol dir que no pugui ser possible, però em sembla una paranoia bastant gran. Que ells s'escapessin i tinguessin un accident tampoc perquè van deixar les ulleres, la roba ja, no tindria gaire sentit. No sé, és un d'aquells casos que et deixa molt mal cos quan el recordes i quan llegeixes sobre el cas. Si voleu trobar més informació, per xarxes en trobareu de tot tipus, se li han dedicat podcast, hi ha un documental que hi participa activament la família, que és bastant interessant, es diu Els Orrit i el podeu trobar a Filmin, us el recomano, i fins i tot Carles Porta, amb el programa de ràdio de crims, ha tractat el cas, podeu escoltar el capítol, que està molt i molt bé també, i vosaltres mateixos treu les vostres pròpies conclusions, que amb les pistes que ja és bastant complicat tot plegat. Però ja veieu, un cas d'aquells que impacta, que marca i que intenta explicar el millor possible amb tota la informació que li he donat una mica de veracitat, una mica contrastada, i que crec que pot ajudar a entendre el cas. Si sabeu qualsevol informació, no dubteu a posar-vos en contacte amb les autoritats per explicar-ho. Si teniu algun detall, us sona que hi fóssiu en aquell moment el que fos, perquè si es pot ajudar a resoldre el cas seria una magnífica notícia. I fins aquí aquest vídeo, espero que us hagi agradat i ja sabeu, podeu deixar comentaris i de més aquí sota i marcar que us ha agradat, subscriure-vos, ja sabeu. Ens veiem ben aviat.